Ruta Gramunt a conèixer un grup de dones molt especials. Pilar, bona nit. Bona nit. Bona nit. Una aportació molt important a la Marató des de fa 16 anys. Sí, des de fa 16 anys. Donem molts diners. Perquè participeu moltes dones. Moltes dones i el poble hi col·labora molt. I... La Tresina, que és la Mari Sant Pere. Bona nit. Bona nit. És la veterana del grup. La veterana del grup i la més vella. Som dues o tres només. Sí? De 16 anys que ho fem, doncs només som dues o tres. Tu vas a Mari Sant Pere. I jo vaig a Sant Pere, i vaig a Mari Sant Pere. Va, ballem, encara que érem guanyar. Vinga, ballem. Ay, no me dejes las paredes y el polón, que en tus brazos amantes soy yo. De les més joves de l'espectacle. Bona nit, noies. Hola, hola, hola. Qui és la més jove de totes? Tu, quan estem? 17. Quin espectacle, quina cosa fa? Vaig de Ballo darrere amb Mama Chicha, que és un couple. Mama Chicha, va. Sí, sí. Oh. I faig una cançó de Kylie Minogue. Què fas? Mago Deo. Mago Deo. Que s'ha clavat el tí del Mago Deo. Molt bé. Us atreviríeu a fer-nos alguna cosa així per la càmera? Vinga, avant. Estem aquí a punt de començar l'espectacle amb les dones de l'Esbarjo de Gramunt, nervioses, noies? No? Doncs vinga, amb molta merda i amb la marató. Endavant, vinga. Las galpas.